Um poema a casa. Furgant per les llivanyes i juntures d'aquesta paret seca entre mac i mac d'oblit, entre les pedres dures, de cega desmemòria que em dures, et sé i em sé en el mirall fidel del teu poema, aferrissadament clivellà, dona de silenci opac, dona monstre, dona rèptil, dona drac, com el cactus, com tu, supervivent. Maria Mercè Marçal.